Menys és més, la secció de bones pràctiques de l'Empodcat. El menys és més d'aquest episodi de l'Empodcat és sobre dos documents, dos recomanacions de l'Essential, un del 2013 i un altre del 2017 que fan referència a les indicacions a l'ús dels IBPs, per exemple l'omeprazol. Ens expliquen que el consum d'IBPs a Catalunya com a Espanya està per sobre de la mitjana europea i augmenta cada any, i expliquen que concretament a Catalunya 1,5 milions de persones van prendre un IBP el 2012. Ens recorden les indicacions dels IBPs, que no totes les persones que prenen AINES es beneficien dels IBPs. Necessiten tindre una sèrie de factors de risc. En concret, que no totes les persones polimedicades o que tinguin més de 65 anys tenen criteris suficients com per prendre IBPs. Ens expliquen que, en concret, aquelles persones a les quals els hem de receptar un IBP per gastroprotecció, perquè els hi donem un AINE, són aquelles persones que tenen història prèvia d'un ulcus gàstric o una hemorràgia gastrointestinal, són aquelles persones que els hi donarem un AINE i que tenen una edat avançada, més de 65 anys, o aquelles que els hi prescrivim un AINE i els hi prescrivim i el prendran de forma continuada i a dosis altes, o aquelles que el prendran a l'AINE concomitant amb altres fàrmacs, com són anticoagulants, corticoides, aspirina o altre tipus d'antiagrants, o aquells que tenen una comorbiditat important, sigui cardiovascular, renal o hepàtica, perquè els IBPs, l'omeprazol, a diferència del que creiem, té efectes adversos importants. Són poc freqüents, però són importants. I són poc freqüents, però si el prenen 1,5 milió de catalans a l'any, doncs realment podem veure-ho a la clínica els efectes secundaris. Per exemple, fractures osteoporòtiques, per exemple, hipomagnesèmia, aquesta fa hipocalcèmia i aquesta fa arrítmies importants, fan dèficit de vitamina B12, fan nefritis intersticial aguda, fan infeccions entèriques, com per exemple la colitis per clostridium difícil, i infeccions pulmonars, per exemple pneumònies. A l'any 2012, el cost total dels IBPs era 50 milions a l'any a Catalunya. Per tant, la recomanació final de l'Essential és que en consum d'AINES podem fer una gastroprotecció amb IBPs sempre que hi hagin aquests altres factors de risc associats. Amb això tindrem menys efectes secundaris i estalviarem una part important del cost econòmic. Això és la recomanació de l'Essential que us volíem comentar.